El campionat anual d'atletisme que organitza la Fundació Prevent s'ha celebrat per primer cop a Sabadell, al complex esportiu Sant Oleguer. Es tracta d'una competició genuïna pel fet que participen conjuntament atletes amb i sense discapacitat per donar a conèixer les possibilitats de l'esport com a eina d'inclusió social. Com a campionat oficial inclusiu és l'únic. Per nosaltres el reconeixement és la participació de cada any més atletes i el suport que estem rebent de moltes empreses privades i sobretot de treballadors d'empreses que col·laboren amb nosaltres que venen de voluntaris. I el fet de venir com a públic o de voluntaris per nosaltres i pels esportistes sobretot ja és un reconeixement prou important. L'esport per la nostra gent és fonamental, és un motiu de superació d'autoestima, de socialització, jo soc pare d'un atleta, jo recomano a tots els pares que a vegades encara el problema el tenim amb les famílies dels esportistes, que facin esport, que, escolta, a banda de ser salut per tothom, per ells, té molts altres avantatges. Les competicions estan obertes a persones de diferents edats, des d'infantils fins a adults, tant aficionades com professionals. Tant és així que han arribat participants d'arreu del món i també atletes de nivell internacional. Hola, me llamo Andrés y practico fútbol. A mí me gusta mucho porque puedo marcar goles y jugar con un equipo. Avui aquí he fet el salt de llargada. Soc de la categoria T11, o F11 en el cas dels salts, que és la discapacitat visual la més severa. Jo sempre dic el mateix, l'esport dona moltes emocions, molts valors, això per a tothom que fa esport, tingui o no discapacitat. En el nostre cas, o en el cas dels discapacitats, jo crec que a més el plus que et dona és superar la discapacitat i acceptar-la. Practico atletisme, entre altres esports que faig, i vaig iniciar-me a l'esport amb 10 anys, gràcies al meu germà, de fet, que mirant unes Olimpiades es va enganxar a l'atletisme i llavors d'enganxar-se a l'atletisme els pares van veure que era un esport individual i ho van proposar en el club que estic actualment i que hem mantingut sempre. El 9è Open Prevent ha tingut lloc en el marc de l'edició número 24 del Campionat de Catalunya d'Atletisme Adaptat.